Bon dia, estimats oients. Això és Pla Seqüència. Com és de costum, avui estem aquí per parlar d'una cosa molt important. Sí, com sempre, no? Sí, nosaltres sempre parlem de coses importants i avui parlarem d'un gènere cinematogràfic. Ja veurem quin és més endavant, però també veurem quines pel·lícules són interessants per anar a veure al cinema aquesta setmana. I us aviso amb antelació que hi ha pel·lícules molt bones. Ara sí, comencem! Començarem amb la secció que ja és costum dir-li la cartellera, amb les pel·lícules noves que s'han estrenat. Entre les pel·lícules destacades d'aquesta setmana tenim Sing Sing i A Better Man. Nil, em podries explicar una mica què és això de A Better Man? És que n'he sentit a parlar, però he vist un mico que fa concerts. Sí, no entenc. és una cosa una mica estranya. És un biopic dels que es fan normalment, o sigui, els que es fan sempre, Un biopic sobre un mico. sobre un cantant, que el cantant és Robin Williams. No sé si el coneixes. No, la veritat és que no. Jo tampoc el coneixia, però es veu que és molt famós. Bueno, es veu que el Robin Williams es veu a si mateix com un mico de fira. Per què? Perquè s'exposa a la gent. Sí, no sé, llavors ha decidit que el biopic sigui amb un mico, perquè així ell fa de doblador del mico, i llavors no ha d'actuar. Clar. A veure, queda mig estrany perquè és CGI el mico, però... Sí, a mi no m'agrada molt com està fet, però bueno, diuen que està bé sobre la vida del cantant i coses que li passen. Però si no t'agrada el Robin Williams, pues suposo que no... És que no el conec, no em pot no agradar perquè no... A veure, alguna cançó seva et sonarà, però és més als Estats Units, crec. Sí, suposo que sí. Bé, passem a la següent pel·lícula, doncs? Sí, bueno, també cal dir que aquesta del Robin Williams ha estat bastant criticada. Sí? Per què? Perquè la gent no coneixia el Robin Williams. I per això la gent ha dit que no s'han de fer pel·lis així. Sí, jo el que he sentit ha estat que ha tingut molt mala taquilla, que estan perdent molts milions. Sí, estan perdent diners perquè la gent no coneix el Robin Williams. Però bueno, ara, a banda, s'estrenarà la de Michael Jackson aquest any. Sí? Però ja n'estic una mica fart, és tot el dia el mateix. Bueno, jo l'aniré a veure perquè és el Michael Jackson, però sí, sempre no paren de fer biopic. Sí, ja n'estic una mica cansat, però n'hi ha una mica diferent, no?, aquesta setmana també? Sí, també s'ha estrenat, com has dit abans, Sing Sing, encara que a Espanya s'ha traduït com Les vides de Sing Sing. Sí, bé, s'inventen els títols una mica. Fan tot el rato el mateix. Sí, està basada en fets reals, aquesta, de Sing Sing. I sobre què va? Tracta sobre un grup de presoners que decideixen muntar un grup de teatre i fer una obra original amb el seu grup. Dins la presó? Dintre de la presó és com una espècie de dinàmica de presoners. Sí, jo el que he vist, el tràiler i tot, és que està molt ben actuada. Sí, diuen que és molt emotiva i inspiradora, però... Sí, jo aquesta setmana, si puc, l'aniré a veure. Sí, potser t'acompanyo. Vinga, ja ho quedarem quan s'acabi el programa. I ja en parlarem al proper programa. Efectivament. D'acord, doncs, bueno, no s'han estrenat moltes més coses, no? No, algunes sí, però no crec que sigui important parlar-ne ara. Sí, algunes comèdies espanyoles. Sí, la setmana que ve s'estrena The Brutalist, crec que és, que vam dir que va guanyar molts premis, ja en parlarem. Sí, també l'hem d'anar a veure, aquesta. Se'ns acumuli la feina. I el cine va car. Bueno, fins aquí la cartellera. Ara passem al tema més important del programa, l'humor a les pel·lícules. Però per parlar d'això, abans hem de fer, si et sembla bé, una mica de repàs sobre l'humor, perquè no tot fa gràcia per lo mateix. Que no és el mateix el gran dictador que Super Salidos, no comparteixen el mateix humor. No, n'hem de parlar de Super Salidos també, però començarem parlant de les pel·lis basades en diàlegs. Sí, que en aquestes pel·lícules l'humor surt de diàlegs enginyosos, no?, i de bromes que es basen en el que diuen els personatges. Clar, és tot el guió, més que coses absurdes que passen, és com se diu, si fas un diàleg ben tirat, doncs llavors queda
queda més divertit. Sí, els diàlegs sarcàstics estan especialment bé, després també hi ha malentesos i coses així, que és una mica cutre els malentesos de vegades, però... Ja hi ha pel·lícules que... O sigui, totes les sitcoms, dius... Ja saps que... O sigui, truca a la persona per telèfon i arregla el malentès, no pot ser això. Ja, és terrible. Però això, Marvel fa servir aquest tipus de comèdia per alleugerar les escenes, no? Sí, però això té un nom, no? No. Vols dir els one-liners? Sí, això. Els one-liners són frases curtes en forma d'acudit que bàsicament serveixen per alleugerar les escenes violentes. Per exemple, maten algú, diuen una frase divertida, entre cometes, perquè no sempre ho és, com sayonara, baby. Llavors maten algú i així no passa res, l'han matat, però... Així queda més suau i no... Sí, ara s'estan marvelitzant moltes pel·lícules, perquè com que Marvel és famós, a la gent li agrada Marvel, per tant, tot ha de ser com Marvel, i de vegades es posen acudits i bromes d'aquestes a llocs on no toca, i és una mica molest, però... Ja, bueno, Marvel també dona a parlar, que aquesta productora hi ha moltes coses a criticar. Sí. Després també tenim altres tipus d'humor, com la comèdia física, o slapstick en anglès. Uau, té nom és slapstick? Slapstick, sí, no sé d'on ve de... Pam! Slap! Slap i stick, ja no sé de què ve exactament, que és humor basat en el moviment i és com la violència lleu, de vegades es fa servir com a humor d'aquest. Sí, bueno, això és típic al cine mut, al cine antic, s'utilitzava molt aquest tipus d'humor. Sí, com el Charles Chaplin. Sí. O el Buster Keaton, també. Buster Keaton és un heroi, el Buster Keaton. El Buster Keaton es jugava la vida en pràcticament cada escena que feia, perquè no tenia doble de risc, ho feia tot ell. Hi havia una escena del Buster Keaton, és un actor molt antic, que li havia de caure un munt de litros d'aigua a sobre i se va dislocar l'ombro quan li va caure tot i va seguir gravant, el tio. Terrible. I se'n va adonar després. Se'n va adonar? No ho sabia en aquell moment. Crec que no. Sí, això ha passat amb altres actors que estan tan posats amb el personatge que no... Sí, bueno, això solen ser pel·lícules infantils, això de l'Slap. Sí, com Home Alone. Home Alone? Sí, Solo en casa. Vale. Sí. Sol a la casa. Que hi ha les trampes aquelles que posa el nen, que tenen efectes exagerats, que fan gràcia. No podia trucar a la policia, el nen, és que això no... No, perquè és un nen, no sap fer servir el telèfon, però sí armar trampes. Armar trampes sí que en sap. Bueno, Home Alone, jo diré una cosa. Lo pitjor és el doblatge al castellà i Llatinoamèrica. Sí? Saps com li van dir allí? No. Aquí va arribar com Solo en casa, ¿vale? T'he sentit. Però allí li van dir mi pobre angelito. Mi pobre angelito? Per què? Sí, perquè els llatinoamericans sempre estan dient que aquí a Espanya se doblen malament les pel·lícules, però dir-li mi pobre angelito a Solo en casa, tio... Ja, és una mica estrany. També tenim la comèdia negra, sí, que tracta temes foscos o tabú, fent sàtira de vegades també sobre ells. Sí, bueno, això, el jefe és el Tarantino de la comèdia negra, ja n'hem parlat. Sí, totes les seves pel·lícules tenen humor basat en morts excessivament violentes que arriben a fer gràcia. Sí, també la comèdia negra és molt l'humor negre, no? Posant-se amb algun col·lectiu o amb qualsevol cosa burxant. Això també seria comèdia negra. Sí. Això, per exemple, coses desagradables que es veuen en pantalla poden arribar a provocar riures perquè és com una reacció de defensa i com que ho veus allí i saps que no és real, te'n pots riure per alliberar. Això també posen una mica... O sigui, en dubte hi ha un dilema, no? O sigui, se pot fer riure, sobretot amb una pel·lícula? Clar, és dubtós, però també hi ha pel·lícules castellanes sobre això, que van parlar l'altre dia del Dia de la Bèstia i d'Acció Mutant, que ho utilitzen molt. Bueno, jo crec que el representant de la comèdia negra a Espanya és el Torrente. Sí, no he vist Torrente. No has vist Torrente? Vols dir que s'ha de veure Torrente? Jo crec que s'ha de fer l'esforç de veure Torrente. Vols fer una crida a Catalunya perquè vegin... Clar, no... Però, a veure... Home, Torrente... Bueno, jo crec que avui en dia molta gent coneix Torrente, però també hi ha gent que no. És sobre un policia que està molt desfasat i va dient barbaritats, i ja està. D'acord. Sí, és una classe de pel·li que ara ja no es podria fer. Jo vaig veure Acció Mutante, que potser tampoc es podria fer ara mateix. Té moltes coses que estan bé, però té algunes escenes que actualment
les veus i dius, a veure, això ja no... Sí, és molt semblant al Dia de la Bèstia, Acció Mutante, de l'època antiga del Santiago Segura, com feia pel·lícules de veritat, pel·lícules bones. Doncs aquesta Acció Mutante és interessant perquè està basada com en un futur on tothom és guapo i els lletjos són marginats. I llavors hi ha un grup de gent lletja que decideix prendre la venjança per la seva mà, i de manera bastant gore i divertida, també. Sí, bueno, comèdia negra. Un altre tipus de comèdia. Comèdia estimada per molts i odiada per molts altres. La comèdia romàntica. Sí, la comèdia romàntica són aquelles típiques pel·lícules que de petit els teus pares posen a la tele. I de gran també, I de gran també. Que són històries d'amor, però que tenen tocs humorístics per fer-ho més lleuger i més entretingut i divertit. Sí, lleuger ho intentem, perquè... A veure, també depèn. Jo mira, te diré una cosa. Estava aquest Nadal amb la família. Sí. Anem a posar una pel·lícula comèdia romàntica. Vam posar El diario de Noah. I què tal és el diari de Noah? Romàntica molt, comèdia molt poca. Lo Factuli està bé, per això, que ja em va comentar el primer programa. Ostres, però hi ha vegades que se fa molt pastel i molt pesat, Sí. I n'hi ha de bones, com La La Land, ja esmentada en aquest programa, però el diario de Noah, tio... O sigui, està bé, però... I lo Factually, bueno, el que jo he vist és millor. Estan bé també quan es transformen en tragicomèdies romàntiques. Sí, després ja podem parlar ara de les tragicomèdies. Són pel·lícules que són tràgiques, però mira, perquè se faci més llevadero, no sé com es diu en català, que fan algo... Més fàcil de portar, suposo. Sí. La traducció literal és aquesta, però... Bueno, van posant tocs d'humor. També tenim la comèdia satírica, que la comèdia satírica és com barreja temes de crítica política a la societat, però fet en base a l'humor, perquè pugui entrar millor a la gent i no resulti tan desagradable pels que opinen al contrari, no? Com el Polònia, de TV3. Com el Polònia. Que al Polònia se'n riuen del partit polític del que tu ets, perquè se'n riuen de tots els partits polítics. Però, com que ho fan amb humor, pots arribar a entendre el que t'estan dient i no negar-t'hi directament. Home, hi ha grans pel·lícules satíriques com, El gran dictador. Sí, del Charles Chaplin, que parlàvem abans. Sí, que, bueno, és una sàtira al nazisme. Sí, també Telèfon vermell volant cap a Moscou també està bé. Saps que no l'he vist, aquesta? No? Jo la vaig veure fa un temps i està bastant bé, és una crítica a la Guerra Freda. T'he sentit, pel nom. Sí, i tenim la vida de Brian, que critica la religió. La vida de Brian pot ser que s'hagi prohibit. Es va prohibir en uns quants Es va prohibir diverses vegades i es va tornar a permetre i es va tornar a prohibir, perquè és com... També té un punt de paròdia, que és diferent la paròdia, però que a les pel·lícules de Setmana Santa, que n'hi ha moltes, que parlàvem que t'estaves veient Maria. T'has acabat Maria? No m'he acabat Maria encara, religió. Doncs aquest és dels Monty Python, que estan molt bé, totes les dels Monty Python. Sí, a mi m'agraden més, jo crec que els gags curts que fan. Sí, tenien una sèrie, el Flying Circus, crec. Sí, però com només es va fer, crec que a Anglaterra durant molt temps, aquí no va arribar, llavors no va arribar a calar tant. Ja, jo la vaig trobar en algun lloc molt estrany, però és difícil de veure-ho. Doncs està molt bé, i tenen aquest humor absurd, que és un altre gènere d'humor. És veritat, l'humor absurd. L'humor absurd que es basa en situacions altament inversemblants, que són absurdes, i per això fan gràcia. Ja. Però dins d'aquest absurd es poden construir coses com La vida de Brian, que és una sàtira, també. Sí, bueno, hi ha moltes pel·lícules... És que no sé, les pel·lícules espanyoles es podrien categoritzar d'humor absurd? Depèn de la pel·lícula. Però, clar, és que totes les pel·lícules d'humor, en realitat, tenen una barreja de diversos elements. Aquí, les que hem assenyalat com a grans exponents de la romàntica, per exemple, és perquè tenen peculiaritats que fan que siguin més semblants als estereotips d'aquell tipus. Clar. Però, lògicament, tots mengen de tot arreu, perquè si no seria molt avorrit, seria tota l'estona el mateix, com Marvel. Ostres, ja hem criticat prou Disney, ara ens podem posar Marvel, no? Sí, està bé sempre criticar Marvel, i després Star Wars. Ui, ja hem de... Bueno, estem preparant coses, no podem dir res, però estem preparant coses pels propers programes. Sí. Però les comèdies, o sigui, hi ha aquestes estructuracions de tipus de comèdia, però també hi ha... O sigui,
cada país, cada cultura, pues, ha anat adoptant el seu estil de comèdia. Sí, suposo que perquè en cada lloc, per cultura, acabes desenvolupant un humor diferent. No et fan gràcia les mateixes coses. Anem a començar parlant de l'humor anglès, que és bastant peculiar. L'humor anglès és, per exemple, això que dèiem dels Monty Python, que té punts d'absurd i de sàtira. Però jo crec que l'humor anglès, o sigui, es caracteritza sobretot pels diàlegs. O sigui, sí, també. Diàlegs intel·ligents, que si no l'entens no et fa gràcia. Sí, típica escena d'anglesos prenent te, no? Arriben així els anglesos quan prenen te. Efectivament, i fan bromes que ningú entén, perquè estan totes en anglès, llavors, clar, és complicat. Bueno, un gran exemple seria The Office, d'humor molt anglès, però hi ha una curiositat, que The Office, la sèrie, la més famosa, no és anglesa, és americana. Ah, sí? Sí, el famós jefe Key. Però com que és americana, però? O sigui, n'hi ha dos? Hi ha dos The Office. No sabies, això? No. Pues hi ha The Office anglesa, i després van fer la versió americana, que va triomfar molt més, però clar, com està fet amb humor completament anglès i referències angleses, pues la gent se pensa que és... Sí, un humor bastant contradiciós, el contrari no a lo del cafè, sinó a l'absurd aquest, és França, que tenen un humor molt subtil, no? Sí, França abuseu molt... Bueno, abuseu. Els francesos els agraden molt les tragicomèdies. Sí, i sí, tenen això d'elements romàntics i fan molt de cinema d'autor, també. Típic cinema no comercial. Jo crec que amb aquest se li pot dir cinema de TV3 per la tarda. Sempre fan pel·lis franceses. Sempre, sí, últimament sempre li diuen la gran pel·lícula. La gran pel·lícula que s'han vist 3 francesos i ja està. Sí, n'hi ha que estan bé, però és això, és un gènere molt específic que pot no agradar-te, et pot resultar avorrit també, si no estàs... Ja, bueno, és que a mi, com els dobladors de TV3 sempre són els mateixos... Són els mateixos personatges. Clar, jo me confonc ja. Sí. A Àsia, que ara s'estan tornant popular els productes audiovisuals asiàtics... Sí, els coreans estan arrasant amb les pel·lis. Bàsicament barregen acció amb això que dèiem de l'slapstick, que és aquest humor de físiques de... L'humor amarillo. Sí, tipus Tom i Jerry, que... Sí. Que bàsicament... Tom i Jerry molt violent, també, he de dir. Ja. Per ser una sèrie infantil. Bueno, i els... Això, és veritat, Tom i Jerry jo crec que no transmet bons valors. No poseu Tom i Jerry als nens. No, era de les meves preferides, quan era petit. Entretinguda era. Sí. No prenies molt, però... No, però feia gràcia. Ja està, és tot el que demanem. I Àsia també té com a humor surrealista la pel·lícula aquella de Everywhere... Ostres, sí, toda la vez en todas partes. Sí, aquella pel·lícula, humor surrealista, però ja a nivell de... immenjable. Bueno, humor has de ser molt intel·ligent per entendre'l. Sí. Bueno, ara els coreans no paren amb el cine. Has fixat? Sí, amb les sèries. Van fer Paràsits, no? Paràsits, que va guanyar un Òscar. Ara el mateix director aquest any treu una altra pel·lícula. Sí? Que pinta molt bé, sí. I amb això del joc del calamar s'han fet famoríssims. Sí, i han fet un munt de sèries de Netflix ara. Sí, això tinc entès que és el govern coreà que ha posat molts diners en audiovisuals per donar a conèixer el país. Això és Corea del Sud, no? Sí. No. Corea del Nord no crec que facin moltes pel·lícules, no sé per què. No, pel·lícules tipus dictatorial, però per dins de casa, no? Suposo. Encara ens caurà un missil a casa, Roc. No, Nil, què és allò? No. I serà per culpa del programa. Sí, millor abandonem els temes de Corea del Nord. Sí. Comèdies. Comèdies? No sé, Roc, estic intentant canviar de tema. Vols dir que... No és fàcil. Falta una mica de temps, no? Potser? O no? No, podem passar a la següent secció, que és la recomanació. Avui recomanarem una bona pel·lícula. Què passaria si de sobte un meteorit anés a impactar directament a la Terra? Com reaccionarien les persones? Ens ho creuríem? Intentaríem aprofitar-nos-en? Reinaria el caos? Totes aquestes preguntes es responen amb Don't Look Up. No mires arriba, en castellà. Jo l'he vist i m'ha agradat molt perquè té un bon humor que també és subjectiu, no? L'humor que té una pel·lícula,
depèn del que t'interessi, però està molt bé i té una trama interessant per això de poder visualitzar aquest possible futur. És una mica apologia al canvi climàtic, no, això? Sí, bueno, la pel·lícula tracta d'un meteorit que està a punt d'estrellar-se contra la Terra, llavors apareixen els negacionistes, apareixen els que tenen molta por, llavors es veu una mica com reaccionaria la societat. Hi ha gent que diu que és sobre el canvi climàtic. Sí. Però bueno. Després també es veu el conflicte polític als Estats Units, no? Sí, hi ha tots els demòcrates i tots els republicans. Sí, i cap a quin bàndol creus que s'inclina la pel·lícula? Els demòcrates o els republicans? Jo crec que se n'en foten molt del Trump. Sí, perquè aquí hi ha un debat interessant, que és que hi ha gent que diu que les pel·lícules no haurien de tenir ideologia. Això és mentira. Efectivament. Va, següent pregunta. Molt bé, fins aquí el programa... No, però potser podríem explicar, no? Per què no? Va, explica-ho tu, si vols. Bàsicament, la gent diu que la ideologia embruta les pel·lícules. Però no té sentit. Gràcies a la ideologia es poden crear trames interessants, no? I ensenyar la teva visió. Claro. Però sí que és veritat que el que poden caure moltes pel·lícules és només ensenyar la teva visió. I l'has de contrastar amb la visió dels altres i que al final triomfi la... Però clar, deixa'm dir-te, Roc, que les pel·lis també són una manera d'expressar-se, són un art. Efectivament, sí. Si tu ets molt fascista, bueno, ojo el que diré, i tu vols expressar el teu fascisme fent una pel·lícula, hauries d'estar en el dret a fer-ho, encara que molta gent no concordarà amb tu. Efectivament, sí. Clar, però el que vull dir és que si fas una pel·lícula feixista on es veu els feixistes sent molt bons, fent coses molt bones i veient que el feixisme porta a l'alegria mundial sense cap mena de problema, no serà una pel·lícula entretinguda perquè no tindrà alts i baixos. O sigui, en algun moment s'haurien de veure també els defectes que pot comportar el feixisme, encara que després es descobreixi que el feixisme és la millor opció en aquella pel·lícula. No, des de pla seqüència... No recomanem el... No. Això també passava molt abans amb els russos al cine americà. Sí, els russos... Soc rus. Sí, i menjo persones. Els russos abans eren els grans enemics de James Bond. Sí, i ara comencen a ser els xinos. Els xinesos, perquè són la gran potència ara. Clar, i ara, si us hi fixeu, hi ha molt més pel·lícules que critiquen els xinesos. No, que critiquen, no, que els posen com a antagonistes. Sí. Tornant a No mires arriba, o sigui, tècnicament la pel·li està molt bé a nivell de producció i tot. Sí, la música està molt bé, que l'estem sentint en aquests moments. Sí. Potser podríem posar una escena de diàleg de la pel·lícula, no? Sí, és una pel·lícula que es basa molt amb els diàlegs dels personatges. Ara podem escoltar un fragment, però és en anglès. Sí, posarem subtítols. Al vídeo apareixeran subtítols per aquí. Per aquí? A veure, per aquí hi haurà la cara dels personatges. Ja posarem subtítols al vídeo. Anem a escoltar aquesta escena. I heard there's an asteroid or a comet or something that you don't like the looks of. Tell me about it. You got 20 minutes. 20 minutes? Go. A comet between 5 to 10 kilometers across that we estimate came from the Oort cloud. And using Gauss's method of orbital determination and the average astrometric uncertainty of 0.04... Whoa. I'm so bored. Just tell us what it is. Seriously, stop. What Dr. Mindy is trying to say is that there's a comet headed directly towards Earth. And then what happens, like a tidal wave? It will be far more catastrophic. There will be mile-high tsunamis. So how certain is this? There's 100% certainty of impact. Please, don't say 100%. Can we just call it a potentially significant event? But it isn't potentially going to happen. 99.78% to be exact. Oh, great. Okay, so it's not 100%. Call it 70% and let's move on. But it's not even close to 70%. Let's just use like 60% as a working number. Okay, we're gonna get our own scientists on this, no offense. Dr. Mindy is a tenured professor of astronomy at Michigan State. I'm sorry, did you say Michigan State? Exactly, they have an excellent astronomy department. Bé, en aquesta escena veiem els científics protagonistes intentant convèncer la presidenta dels Estats Units de que s'ha de fer alguna cosa contra aquest cometa. Sí, però la presidenta no li dona importància. Clar, també hi ha molts conflictes polítics i tecnològics en aquesta pel·lícula que
que fan que sigui difícil posar-se d'acord. Sí, també s'ha de dir que la pel·lícula té unes molt bones actuacions per part de la Jennifer Lawrence i Leonardo DiCaprio. Sí, que deien que era difícil, no?, gravar amb el Leonardo. Bueno, no sé si sabíeu que Leonardo DiCaprio va estar pressionant durant tota la pel·lícula els directors, els executius, de que volia més escenes que parlessin del canvi climàtic. Sí, per això de l'apologia aquesta, entenc que ell, com que és un actor ja ric i famós, entenc que pot decidir la seva visió de les pel·lícules, no? Sí, però es veu que estava molt pesat amb que, però poseu una escena que digui que el canvi climàtic és molt important i això. Però bueno, i també era molt difícil gravar amb ell, explica la Jennifer Lawrence, que no parava de donar la xapa de tot lo que estava passant. Perquè, bueno, no sé, saps que hi ha una escena que passa en un cotxe, pues cada cançó que sonava el cotxe, el Leonardo DiCaprio li donava la xapa de que ell havia triat la cançó i perquè tal, i és molt bona. Ah, o sigui que bàsicament es creia el director de la pel·lícula, no? Sí, bueno, a veure, Leonardo DiCaprio, a part de que va amb noies molt joves. Sí, aquest tema és una mica estrany, però... Jo crec que és... Bueno, a mi m'agrada molt com a actor, crec que ha fet molt bones pel·lícules. Sí, no l'havia reconegut aquí, perquè com que porta... Està molt ben caracteritzat, ja Sí. no és el que era abans. I aquesta pel·lícula de Don't Look Up entra en el gènere de la sàtira, no? Podríem dir? Clar, sí, és això que dèiem abans de... Que fa servir l'humor per criticar certes actituds de polítics i empreses. Sí, I de la societat en general. sí, bueno, hi ha molts personatges que tu pots identificar com a persones rellevants. Surt un Steve Jobs, Sí. una mica raro, el Donald Trump, després hi ha el típic coronel... Sí, hi ha un professor d'educació física una mica raro allí. Bueno, hi ha de tot. Doncs aquesta pel·lícula és molt bona i on la poden veure, Nil? La poden veure al Netflix, és una pel·lícula original de Netflix i, bueno, que ha pagat Netflix per a fer-la. Saps si va guanyar alguna cosa? No, però sé que a nosaltres ens agrada, però la gent tampoc té tantes bones valoracions per la crítica. No, No sé per què. va tenir com un 7, una cosa així, no? Sí, no ho sé, al Letterboxd, que és el que utilitzo jo per mirar aquestes coses, tenia això, un 3,5, 3,6. Sí, és això que diem que depèn de quines bromes algú li pot fer més gràcia o menys i també suposo que depèn de la teva ideologia. Clar, si estan atacant... Clar, si et sents representat els que... Sí, encara que ho facin amb humor. Però aquesta no és tot humor tota l'estona, també té una mica de part crítica i ja està, i l'humor està per alleugerar, però... Sí. Bueno, és interessant de veure. És molt trepidant la pel·lícula i encara que dure bastant, és molt bona. La recomanem per veure aquest cap de setmana o quan sigui. Sí, doncs fins aquí el programa d'avui, no? Sí, l'anirem tancant amb el lent ritme que ens caracteritza per tancar els programes. Molt bé, doncs pla seqüència, que cada dissabte a les 7 de la tarda. Al YouTube, a Spotify, és que no ho hauríem de dir més, això ja ho heu de saber. Sí, si ho veieu a la ràdio, no sé si ningú ens està escoltant a la ràdio. Però no pots dir això, que ens faran fora. No. La ràdio té molts espectadors. Emissora 105. 105.8, la famosa ràdio La Selva. Fins la pròxima.